La CUP ha engegat la maquinària per afrontar les eleccions municipals del proper mes de maig. Uns comicis que els cupaires enfoquen com una revàlida a la unilateralitat de l'1 i el 3 d'octubre de l'any passat, però sense caràcter plebiscitari. Així ho ha explicat Eulàlia Reguant, que ha comparegut en roda de premsa, acompanyada pel regidor de Capgirem Vic, Joan Coma, membre de la comissió coordinadora del programa Marc. En aquest sentit, això ens permet realitzar una anàlisi que sintèticament resumiríem en dir que tenim el país al caire del col·lapse social, polític i institucional, tal com veiem amb les limitacions que es troba actualment al Parlament de Catalunya, com arreu del territori, com també amb totes les limitacions que es troben les institucions municipals, que són les institucions més properes a la vida quotidiana, al dia a dia de totes nosaltres. No entenem o no plantegem les eleccions municipals com unes eleccions plebiscitàries. Les entenem com una revàlida a una experiència clau com és la de la unilateralitat l'1 d'octubre i el 3 d'octubre en un procés d'autotutela de drets, d'empoderament del moviment popular, d'una combinació de desobediència entre la institució i el moviment popular. Joan Coma ha destacat que per exercir i materialitzar els drets polítics i socials cal anar més enllà dels límits imposats tant per l'Estat com per la Unió Europea. En aquest context, el regidor de Capgirem Vic ha animat els cupaires a presentar propostes valentes. Estim aquesta primera proposta municipalista per recuperar sobiranies des dels municipis, des de tots els àmbits i anant més enllà dels límits imposats per l'Estat i per la Unió Europea per exercir i materialitzar drets polítics i socials. En aquest sentit, considerem que hem de presentar unes propostes que siguin valentes, unes propostes que vagin encaminades a continuar el canvi radical de model que hem practicat i que seguirem practicant des del municipalisme. A partir d'aquesta primera proposta, la CUP obrirà els propers dies una plataforma telemàtica per fer-hi aportacions globals. També es reuniran amb col·lectius i moviments veïnals amb la intenció d'afinar i enriquir la proposta inicial.